L'hoquei adaptat és una part del projecte que tenim al club que es diu, que l'anomenem Suma't a l'hoquei, que vindria a ser una escola de valors, no? I llavors planifiquem i pensem diferents accions encaminades al foment dels valors, per ensenyar i per educar i fomentar els valors a tant a la nostra base com a tota la comunitat esportiva, famílies, staff, entrenadors i base, per formar-los i perquè a la vegada que creixin com a esportistes puguin créixer com a persones amb una escala de valors important. Vam plantejar l'opció, l'alternativa de crear una activitat, un esport de l'hoquei adaptat. Llavors ens vam contactar amb entitats socials, amb fundacions que treballen amb persones amb discapacitat, normalment intel·lectual, i els hi vam plantejar l'opció i l'oportunitat de poder fer un hoquei adaptat, una activitat d'hoquei adaptat en interacció amb el nostre club. Comencem a ensenyar-los una miqueta de tècnica, la manobra, com han d'agafar l'estic, com han de dominar la bola, més o menys el que es fa amb el hoquei sobre patins, però amb una altra manera de fer-ho. Quan més o menys ja han agafat aquesta dinàmica, doncs llavors ja pràcticament ja passem a jugar, a fer partidets, que és el que a ells els agrada més. Aparte de que hacen deporte, hacen actividad física, que eso ya yo creo que es básico para cualquier persona, que interactúan entre ellos, aprenden a jugar en equipo, que quieras o no, al principio no se pasaban nunca la pelota y ahora lo ves y se la pasan, o sea que juegan. Que soy buena portera i que puc jugar als altres companys. Juguem i marquem gols també, i fem tornejos també fora i m'agrada molt. Los entrenadores son majos y nos llevamos bien y a veces fallamos y a veces ganamos. Stars and the moon in the nighttime sky.